Em dic Noelia Flores, fa 10 anys que visc a Tarragona, tot i que soc del Priorat, vaig estudiar Treball Social i ara em dedico a gestionar recursos en un centre de recerca. No m'havia posat mai a militar en cap partit polític perquè mai m'havia il·lusionat prou cap projecte, però vaig conèixer Solidaritat, vaig conèixer la gent que hi treballa, l'empenta, la il·lusió, i això em va portar a col·laborar amb ells. Crec que és un projecte molt ambiciós, un projecte amb molt futur i que amb els temps que vivim i que tots coneixem la situació de crisi a nivell mundial i particularment de crisi aguda i greu a Catalunya, és un projecte que hem de prendre molt seriosament i que hi hem de treballar molt. Crec que Tarragona és una ciutat gran, és una ciutat important i com a tal, des de Tarragona, des del punt on vivim, dels territoris que coneixem, podem incidir en fer que Catalunya es faci forta, es faci gran, i això només se pot aconseguir via la independència.